Jo sóc Lluís i Max. Avui veurem el vídeo de El millor 2022. Començarem del gener fins al desembre. Gaudeix! També Japan Weekend Barcelona, Saló Còmic Barcelona, Sitges Cinema Catalunya, Saló Manga Barcelona, Increïble 1 Barcelona, Festival Medieval i altres. Amb això. Motxilla d'ordinador portàtils. Aquesta també, per no caure les coses. Així estarà ben perfectament, perquè així estarà ben millorat. I allà també, però si li posem alguna cosa, ens posem les portes, perquè així et queda tot genial. Som-hi! sencer, el més fort de tots i bon Jan també. Tu contra el dolent sempre a punt de lluitar, per salvar el món ningú no pot guanyar. Que mamamant, que menjava persones, oi tant és el momon, el monstre de Banyoles, una perdia sense Recorda que estem tu i jo a anar al parc molt tranquil? Aquell era record. Ostres! En serio? Demència! El meu preferit! El pròxim vídeo serà una explicació molt interessant. Faré la comentar de la meva animació. Es tracta de parlar al meu animació. Sóc un pobre i sol cowboy, casa meva és lluny d'aquí. I aquest pobre i sol cowboy S'ha retrocedit el temps i torna al mateix lloc. El rellotge de son antic està arreglat i el bo hom també, però engegat. Lluís i Max va apagar a la metge de bo hom i li va dir ordenat al seu germà que torni a deixar al mateix lloc. I Robot Lluís i Max estan d'acord.
les vistes és meravella per veure la platja. Vaig de buscar un llibre antic. Llavors, quan vaig buscar del tot, vaig trobar un acudit. Vaig llegir i feia una bona gràcia. I quan feia terminar, vaig deixar el llibre on estava guardat i era molt divertit. You hold me, I'm with you wherever you find me. I'm here to stay. You are my God. ¿Dónde estoy? ¡No toques ese champiñón o morirás! Uy, perdona, con este no hay pega. ¡Vamos, Mario! Toad. Reino champiñón, allá vamos. ¡Champiñón, t'es mort! Oh, autant pour moi. Celui-là, c'est bon, il te fera rien. Tu viens, Marion? Atenta, això. Royaume champignon, nous voilà! Em trobo malament, doncs busca't millor. Ho sento, no m'agraden les laberints, doncs no saps el que et perds. Què? Ha sigut genial, no? Doncs bé, jo estic impressionat amb vosaltres. I ara, la votació. El millor vídeo de 2022 és... Gaudesa Cosplay Japan Week en Barcelona 2022. 339 visualitzacions i 5 m'agrades. Molt bé. Ha sigut increïble aquest vídeo que t'agrada moltíssim de cosplay. I ara, els subscriptors. Hem arribat ara, són... 68!
Genial! Quasi arribem 100 i estic molt content amb vosaltres. M'ha encantat moltíssim per veure vídeo, moltes coses que tenim. Us agraeixo moltíssim. Bé, subscriu-me i m'agrada comparteix aquest vídeo i ens tornem a veure per l'altre vídeo que ve. Adeu!